piscant un pou de dubtes. L'altre dia una amica em va dir que aquí al barri del Poble Sec, a Barcelona, hi ha un local que es diu Rouge, on programen artistes locals. De fet, avui anem a veure això mateix, perquè actua la Emma, una artista que serà classificada dins del pop experimental. Anem a veure exactament què és això. Anem cap allà, anem a veure quin ambient hi ha, a veure si puc parlar amb algú i, escolta, a veure com sona, no? Som-hi! Bueno, m'he trobat a dues autèntiques fans de l'Emma, no en tinc cap dubte, aquesta samarreta ho comprova. Explica'm aquesta obra d'art que porta, sisplau. Pues mira, l'he fet jo, el nom de l'EP, i pues sí, soc superfan des de sempre. També l'hem vist des de fa anys i és com, uau. Bueno, tot això ja falta poc perquè comenci el concert i jo no sé on està l'Emma, no sé, anem a mirar. Ai, però si estàs aquí! Ei! Una cosa, escolta, ja que estem, parlem una mica, tu i jo, a veure, qui vens a presentar avui aquí al Rouge? El meu EP, Demasiada Perfección, que vaig treure al maig. Tinc moltes ganes de fer com un bolo íntim i petit. Jo crec que coincideix bastant la música que faig amb l'espai. Parlant de l'espai, tu que havies estat aquí abans al Rouge, què et sembla, aquest búnquer cultural? Total, no havia estat mai i he flipat. O sigui, he entrat aquí i m'ha encantat, tot vermell, tot super xulo i no és tan petit com sembla, o sigui, és bastant grandet, Tens algun ritual abans de pujar a l'escenari? Abraçar-nos tots. I al sortir? També abraçar-nos un altre cop. Que no faltin les abraçades per tothom, a tota hora. Molt bé, doncs moltíssima sort, que vagi molt bé. Gràcies, espero que us agradi. Els concerts són el plat estrella del Rouge, però de dijous a diumenge també es pot gaudir per un preu assequible d'una nit de comèdia o d'un podcast en directe. No us ho perdeu.